Ara fa 4 anys vaig conèixer la figura de Pere Català i Pi que buscant informació sobre els seus fills i el món casteller. En aquell moment vaig contactar amb la família i vaig poder visitar l'arxiu i en adonar-me tota la documentació que Pere Català i Pi i el seu fill havien guardat sobre el que era la fotografia catalana, vaig decidir que era important tirar endavant el projecte biogràfic sobre Pere Català i Pi per poder recuperar la seva figura, la seva biografia, però també la seva obra, que el llibre en conté moltes de fotografies també.